un no pot pensar per ell mateix, té que pensar pels altres, i més que res, d'un ve un. Per mi això és molt important. Ja que no vaig poder contribuir a Catalunya, volia contribuir d'una altra forma. I com que tenia l'oportunitat de fer-ho, doncs vaig voler fer-ho d'aquesta manera. Com una persona treballadora, convençuda de les seves possibilitats, humil i, sobretot, lluitadora. Des del primer moment em va semblar una persona molt oberta, molt amb els peus a terra. El que Catalunya necessita, més que res, és indústries d'alta tecnologia. I aquest país té moltes indústries d'alta tecnologia. Els estudiants podien venir aquí, saber aquesta alta tecnologia i transferir aquesta tecnologia a Catalunya. A les beques Balcells accedeixo primer per informació a través del professor Roger Rangel, que és el coordinador del programa, i fa tota una sèrie de xerrades per fomentar que la gent participi a inscriure's i a demanar les beques Balcells. Tinc alguns flaixos del moment en el que vaig rebre la beca Balcells. Entre ells recordo haver rebut un mail on la primera paraula posava congratulations, i després de tot el procés de proves i papers que havia enviat, aquella paraula va ser en plan, sembla que això sí que... No m'ho creia en un principi, perquè vaig accedir a la web del Departament de Recerca de la Generalitat, qui donava les beques, i vaig veure que hi havia com unes 12, crec que eren 12 sol·licituds, i clar, hi havia 6 places. I realment no crec que tingués encara la consciència del que significaria després per mi la beca Balcells. Suposa una oportunitat de jugar a un nivell alt, de realment jugar amb un equip que té un entorn com és la Universitat de Califòrnia, que et permet estar amb companys, professors i instal·lacions de primer nivell. Començant de zero, com qui diu, coneixent noves cultures, nova gent, noves maneres de treballar. La manera de fer les coses també és molt diferent. És una de les coses que nosaltres podem aportar després aquí, que és com els investigadors es relacionen entre ells, com l'investigador es relaciona amb els estudiants. És una manera molt diferent del que jo coneixia aquí. Jo concretament vaig estar 2 anys. En el primer any cursant els estudis per preparar el que era la tesi del màster, i al final, el segon any, vaig tenir la sort de poder treballar en una tesi del màster amb l'estudi de les molles Balcells. Són unes molles que com a tal no deixen de ser molles, però amb una particularitat de tenir un angle a l'hora de processar-se que li donen unes propietats mecàniques, una resposta diferent a el que serien les molles clàssiques. Això us ho explicarà molt millor en Pere Balcells que jo. Aquí, si poses una força, aquí això anirà en una direcció i en una altra. Aquesta, quan poses una força, sempre va en la mateixa direcció. Aleshores, el problema va ser fer una màquina perquè es pogués fer això. I jo vaig dissenyar la màquina per fer això. I això és un procés de fabricació que ho mantenem molt secret. Al final, la molla Balcells és el que ens ha portat a tots els estudiants allà. A part de les activitats acadèmiques de la universitat, miràvem de fer coses junts, la comunitat catalana. Jo havia tingut la sort de ser cap de colla a la Universitat de Girona. Vaig animar la gent, ens vam animar tots, i això, demanant faixes a través per Nadal, que ens enviessin de regal, vam començar a animar-nos. No només catalans, sinó teníem un pilar que era brasileny, teníem uns índios que ens feien de laterals, i vam arribar a fer pinya com a grup i assolir castells amb certa humilitat, però ferms. La meva feina aquí ara continua sent una mica la continuació de la línia d'investigació amb la que vaig fer el doctorat. Jo treballo en cinemàtica teòrica, és una feina més aviat teòrica, i el que faig és estudiar els moviments dels robots. I actualment estic en una línia de recerca on ens dediquem a fer dissenys de dispositius, igual que havia fet allà, i ara sí que ja tinc estudiants que, com vaig ser jo en el seu moment, que estaven treballant en projectes de recerca. D'alguna forma, la beca segur que m'ha ajudat a estar on estic ara. Gràcies a la beca he pogut fer coses diferents a les que hagués fet molt probablement si no l'hagués tingut. Te n'adones que el somni americà existeix i es diu Pere Balcells, vull dir, és un símbol que el somni americà realment funciona i ha funcionat.